És a dir, entre el que en diríem el 15M i avui que som 28M, no? Entre el 15M i el 28M, la quantitat de coses que han passat, jo aquests dies em costava recordar quin era el dia que havia passat tal cosa, perquè l'acceleració era tal, no?, que em costava, no? I si ho mirem històricament, realment en pocs mesos s'ha trasbalsat totalment el mapa polític de Catalunya, el d'Espanya també s'està tenint un sacseig espectacular i al mateix temps les places s'omplen de gent, no? Vull dir que és... A mi em preocupa, professor Subirats, si aquesta velocitat ens fa perdre la dimensió exacta del que està passant. Sí, jo crec que hi ha un fenomen per sota que bueno, ha intentat ser explicat també per part d'analistes, sociòlegs, de pensadors, no? Que és això que el Bauman va popularitzar amb la cosa líquida, no? És a dir, quan tot es mou, quan tot es va molt de pressa, és a dir, quan els elements centrals de la vida de les persones es fan molt més fràgils, vulnerables, més inestables, per exemple, el treball, no? que ha sigut històricament un element de gran estabilitat, no? És a dir, jo sempre recordo quan fa, no sé, un parell d'anys o 3, vaig llegir el diari que es havien tirat a terra els últims tinglados que quedaven de la fàbrica Pirelli de Vilanova, i la notícia al diari deia que es havien reunit fins a 3 generacions de vilanovins que havien treballat a Pirelli, no? Avis, pares i fills, no? I això em va fer recordar que fa molts anys anava amb la meva àvia al cine i veia allò del Nodo i veia que el Franco donava la medalla d'oro al mérito del treball a una persona que portava 50 anys treballant, no? Jo mateix, per exemple, doncs, fa 36 anys o 37 que sóc professor universitari, és a dir, a mi em pregunten què sóc, Joan Subirats, qui ets? Professor universitari. La meva filla gran, que té 26 anys, no? té la carta de cotització a la Seguretat Social, té 8 mesos cotitzat i al costat posa les 14 feines que ha fet per tenir 8 mesos cotitzats. Jo li pregunto a l'Anna qui és i em dirà l'Anna, no em podrà dir una feina, perquè, diguem-ne, no hi ha... I, en canvi, la vida de la gent estava molt marcada per una feina, no? És a dir, aquesta novel·la que ha tingut tant èxit ara a Catalunya, que es diu Olor de Colònia, no? Que explica la vida d'una persona en una colònia tèxtil del Llobregat. En una colònia tèxtil del Llobregat, quan tu naixies, ja sabies el que et passaria la resta de la teva vida. On aniries a classe, amb qui et faries, de què treballaries, amb qui et casaries, com aquell qui diu. O sigui, el teu univers ja era estable i permanent. Preguntem-los als joves, no? Que 2 de cada 3 estan en atur, que moltíssims estudien perquè els han dit que si s'esforcen trobaran feina i no la troben. Quina és la seva perspectiva de futur, no? Llavors jo crec que, clar, quan diem que tot es mou molt de pressa és que la realitat, les bases fonamentals de la vida de la gent, no? El treball, la família, l'entorn, també s'han alterat molt profundament, no? I en canvi tenim una forma de mirar aquesta realitat que ve molt marcada per aquesta lògica més estable, no? És a dir, hi ha una mena de desequilibri molt potent entre això, i després, des del punt de vista de lo que és l'estructura més política, estàvem també molt acostumats a estat-nació, mercat nacional, sobirania, territori i població, no? Que eren, històricament, jo vaig estudiar això, Fragmentos del Estado, un llibre del Jelinek, no? I deia, territori, no, l'estat és territori, població i sobirania. Doncs ara pensem, no? Els problemes cada vegada diguem-ne, els interessa menys el territori, passen per sobre dels territoris, la població es mou, i això de la sobirania està totalment en discussió i ningú sap massa a què ve, no? Llavors tenim nova economia, nova societat i lamentablement vella política, no? Jo aquests dies he estat comparant, quan algú m'ha preguntat això que pensava el 15M, jo li he posat l'exemple del 14M del 15M. Ja ningú se'n recorda del 14M, però el 14M va haver una manifestació de 40.000 persones que va sortir de la plaça Catalunya, va baixar per Via Laietana, etc. I va anar fins a la Ciutadella. Era la manifestació 14M del 2011, però hagués pogut ser la manifestació del 2000, del 1990... És a dir, era una manifestació clàssica. Enquadrament dels sindicats, comissions, UGT, CGT separats perfectament, amb les seves pancartes, els seus eslògans, els partits, Esquerra Republicana, Iniciativa, alguns líders dels partits socialistes que no va acabar de saber si anava o no hi anava. Aquella manifestació era tan previsible pel seu recorregut, per les seves eslògans, que tothom l'entenia, els partits l'entenien, l'enquadraven en els seus esquemes mentals de com funcionava la política. El 15M, si a l'inici d'aquest moviment,
La gent al Plaça Catalunya anava amb un cartellet, cadascú per solitari, apenas hi havia un megàfon, ningú sabia com s'organitzava, perquè havia sigut convocat a través de les xarxes, i la gent no tenia, o sigui, els partits no hi tenien una posició, un paper allà, no? És a dir, estem parlant d'unes formes organitzatives dels partits que formen part de la contemporaneïtat que estem deixant enrere, no? Del segle XIX i del segle XX. I tenim unes formes organitzatives diferents, que encara no sabem com són, que estan apareixent, que són pròpies del segle XXI i que estan arrelades en una nova forma d'estructura de relació social que internet planteja, no? I els partits no s'adapten en aquesta... O sigui, estan pensats en clau, diguem-ne, no? D'enquadrament, de mobilització, de selecció d'èlits, de conquesta del poder, i a les places es parla d'altres elements de vida, d'emocions, de com jo m'insereixo en aquesta realitat molt més individual, que no té per què ser individualista, més individualitzada, i en canvi els partits venen d'una lògica molt més col·lectiva, molt més d'agrupació. Llavors, el paper dels partits ha de canviar. Segueixen sent importants, però ha de canviar. Professor Subirats, Catalunya és de dretes? Si mirem el que diuen les enquestes dels ciutadans, tradicionalment Catalunya, com també la resta d'Espanya, es situa en el que en diríem un centre-esquerra, no? Amb una esquerra moderada, és a dir, diguem-ne, si 10 és extrema esquerra i 0 és extrema dreta, estaríem amb un 6, diguem-ne, no? Aquesta seria la posició habitual de la gent quan li pregunten quan es situa l'escala. Hem de recordar que aquestes eleccions, tot i que va participar una mica més de gent que les anteriors, segueix havent-hi un 45% de gent que no va votar. I si baixem del foco gran al foco petit, per exemple, l'altre dia que em vaig estar mirant amb detall les eleccions a Badalona, perquè em va interessar especialment, doncs entre el barri de Sant Roc, que va votar el 40% de la gent, que a més en aquest barri un 35% de la gent ja no tenia dret d'anar a votar. Per tant, dels que tenien dret d'anar a votar, que eren un 65% dels que viuen, un 40% van a votar i un 60% no van a votar, i en canvi el barri del centre de Badalona o dalt de Vila de Badalona van a votar el 65%, més del 60%. Vol dir que si baixem el foco veurem que generalment aquells que tenen menys recursos educatius, menys, diguem-ne, la seva vida és més complicada, tendeixen a abstenir-se més políticament, i acostumaríem a imaginar que si es mobilitzessin políticament, perquè això hi ha matisos, acabarien decatant-se per opcions més progressistes en el sentit més de transformació, de canvi, amb una realitat social que els és adversa. I en canvi el que estem veient és que l'augment de l'abstenció afavoreix aquells partits que aconsegueixen mobilitzar més el seu electorat o que tenen electorats que aquest tipus de problemes no els tenen i acostumen a ser zones més conservadores. Per exemple, a Barcelona ciutat, els barris que voten més sempre són Sarrià, Sant Gervasi i les Corts, per exemple, no? Bueno, no són barris precisament que es caracteritzin per tenir molts votants d'esquerra, no? Per tant, tot i que Catalunya es pot situar al centre-esquerra, en certes ocasions la mobilització electoral fa que es mobilitzin més els votants més conservadors que els més progressistes, no?